L'objectiu nostre de la Generalitat Valenciana és establir aliances amb altres comunitats autònomes per aconseguir la modificació immediata de l'actual model que trenque a missa statu quo. És evident, com he dit al principi, que no totes les comunitats autònomes estan en la mateixa situació, però sí que és veritat que algunes estem bastant pròximes en la situació. No idèntiques, perquè cada comunitat autònoma té la seva singularitat, però sí que podem establir aliances. És evident que l'eix del Mediterrani és un dels espais de l'Espanya més perjudicats. I quan dic eix mediterrani, incloc naturalment també Catalunya, Balears, nosaltres, Múrcia, Andalusia i fins i tot a un altre nivell també pot ser Castilla-La Mancha. Per tant, si estem d'acord amb una bona cosa, els dos governs, és que no podem acceptar més parxes a la situació actual com el que es va fer l'any 2009. Hem de canviar el model, hem de canviar, hem d'alterar, hem d'erosionar les bases de l'estatu quo actual. Començant per acabar amb l'asimetria vertical entre el govern central i les comunitats autònomes. El nou sistema haurà de garantir el finançament dels serveis públics fonamental, preste qui els preste. No és un problema d'administració, és un problema de serveis. És el tema crucial en el canvi de xip en tot això. Una quarta idea que és molt important, que és anar amb fortalesa a la mesa de negociacions del sistema de finançament espanyol en la mida que per part de la comunitat autònoma s'han fet els deures. Jo crec que això és important, no s'havien fet els deures fins ara i nosaltres creguem que això encara ens aportarà suplementàriament més força negociadora si nosaltres fem els deures. Que senzillament és això que acabo de dir, fer un repàs en tot, tant el tema de taxes com el tema d'impostos a dir, com la proporció de disponibilitat nostra respecte als impostos generals, etc. En tota la gamma, fer una reflexió general per intentar dir hem fet el que creiem que hem de fer en la lògica de complir no només amb les lleis d'estabilitat pressupostària, sinó en un principi polític bàsic per a un govern progressista, el govern del botànic com és el nostre, que és el de la progressivitat de la justícia fiscal i financera. Lluitant contra el frau, que com saben tots vostès, és la principal injustícia fiscal que n'hi ha, el frau. Lluitar contra el frau és el més progressista que es pot plantejar en un sistema, en el món de l'estat del benestar, per a finançar l'estat del benestar, evidentment.